Nou instrument per a recuperar-se més ràpidament de l'ictus cerebral en l'Hospital La Fe del València i l'Institut de Biomecànica. El dispositiu combina l'última tecnologia rehabilitadora i també videojocs. A Javier, de 40 anys, li va canviar la vida l'ictus cerebral que va patir el setembre passat. Tota la part esquerra del cos li va quedar sense força. Ara forma part del grup de pacients en rehabilitació que proven este nou robot assistencial sota la supervisió de l'Hospital La Fe i l'Institut de Biomecànica. Este nou dispositiu està format per una pròtesi que s'uneix al braç i per uns videojocs que permeten entrenar la zona afectada. Notes que va superant proves. Això porta un nivell i va superant el nivell i tu te sents un poquet millor de veure que va superant-ho. Els videojocs estan dissenyats per posar a prova l'habilitat del pacient, última tecnologia de l'empresa Tecnalia que complementa la rehabilitació a casa i permet el seguiment del metge en temps real. El paciente está en su domicilio, hace pruebas previamente en el hospital para aprender a manejarlo y luego está en su casa. La ventaja que eso conlleva es de ambiente de tranquilidad, de poder estar más concentrado. Els aparells estan dissenyats per a poder ser llogats pels pacients durant els mesos de rehabilitació que establisca el metge. El primer dispositiu comercial estarà al mercat al final d'any.